Hola, Club del Vi. Us presento el vi blanc d'aquest mes de març. És el Inquilino 2021. És un vi blanc de La Rioja, elaborat pel celler Viñazorzal, que és un celler que alguns de vosaltres ja us sona perquè hem escollit alguna vegada algun vi seu, però amb vinyes de La Rioja, d'acord? Tenen molt bona relació amb diferents viticultors i altres cellers de la zona. Penseu que Corella, que és el nom del poble on està el celler, està a tocar de La Rioja, i aquesta col·laboració i aquesta amistat amb altres cellers i viticultors els fa obrir nous perfils de vins i noves col·laboracions. És un vi de la zona, les vinyes estan ubicades al Valle del Najerilla, que és un riu que passa per la zona de la Rioja Alta, i està elaborat amb Viura. Viura és el que aquí coneixem com a Macabeu. És una varietat blanca que no és de les més expressives a nivell aromàtic, però és una varietat que, sobretot, li va molt bé al pas per bota. En aquest cas, un vi blanc amb 4 mesos de criança amb bota de roure. Ja trobareu que no és una bota molt marcada en quant a sabors, però, sobretot, el que destaquem d'aquest vi és que té una entrada envolvent, sedosa, un punt golosa fins i tot, després té frescor i acaba amb un punt sàpid, un toc mineral, salí, que compensa molt. Llavors, trobem que és un vi fantàstic per acompanyar formatges cremosos, un risotto, peixos, o sigui, peix fumat, peix, diguem, fregit, bueno, molts plats. Llavors, ens agraden els vins gastronòmics. Com podeu comprovar, són uns quants mesos que estem posant vins amb criança o amb lies, perquè ens agraden vins més gastronòmics, vins més complexos, tot i que de vegades trobem i podem posar vins més frescos. Esperem que us agradi, ja ens direu què us ha semblat i salut!